En 2008 es va obrir un abisme en l'economia mundial amb la caiguda del banc d'inversió Lehman Brothers. Aquells que pensaven que el capitalisme havia perdut el seu component cíclic van rebre una sobredosi de realitat. Començava una nova gran depressió. L'economia del bé comú és un model que, encara que té en compte les arrels del socialisme utòpic i dels moviments del segle XIX, és un moviment molt actual i que està basat principalment en les respostes davant de la crisi econòmica i financera que hem patit a començament del segle XXI. És una resposta on s'intenta posar els valors humans i l'ètica per davant de qualsevol moviment especulatiu com a manera de fer empresa i, per tant, manera de fer economia. L'economia del bé comú és un moviment que va sorgir el 2010 a Àustria, centre Europa, i a Espanya va vindre en el 2012, més o menys, i de lo que tracta és de canviar el model econòmic, però no en la seva estructura, sinó en la manera d'organitzar aquest model econòmic. Insignes economistas que hasta hace poco defendían el modelo económico actual y que finalmente se han dado cuenta de que este modelo no tiene valores. Sí tiene uno. Tiene un Dios que se llama dinero. L'economia està basada en valors que creguem que són prou egoistes i nosaltres el que volem són els valors que són els habituals en les relacions humanes que estiguen en el dia a dia de l'economia, en les empreses, en les polítiques econòmiques, etc. El model de l'economia del bé comú planteja com una dels seus principis bàsics la cooperació entre empreses, la cooperació de les empreses amb la societat civil, amb les administracions públiques. ¿Qué hace la economía del bien común y qué pone encima de la mesa? Un método que permite hacer un balance económico, social y medioambiental. En el segle XXI, realment, el consumidor crític, la societat civil, té capacitat d'influir més de la que se pensa en com se prenen les decisions dins de l'empresa. I és aquest canvi en les prioritats dins del món de l'empresa el que pot dur aparellat un canvi real de sistema econòmic. Las líneas estratégicas, cómo desarrollar la IBC solo en el campo. Christian Felber és una persona que ha iniciat un moviment que al principi pareixia molt utòpic i a l'hora de la veritat està convencent a moltes persones en moure tota una sèrie de recursos perquè es posi en marxa una altra economia. Christian Felber és un professor de la Universitat de Viena i activista social de ATTAC que en l'any 2012 crea el model de l'economia del bé comú. El model de l'economia del bé comú ha rebut crítiques per inoperant i per intervencionista, per utòpic i per manca de base científica, per no anar més enllà del model cooperatiu del segle XIX o per interpretar dogmàticament les doctrines del decreixement. La dignidad es un valor, un principio, que tiene como consecuencia derechos y libertades, y el bien común es un objetivo constitucional en prácticamente todas las constituciones de países democráticos. Parlen de que és utòpica, que una empresa no pot tirar endavant si no té en compte els paràmetres purament financers. Precisament ens diuen que som molt utòpics, que n'hi ha coses que no estem tenint en compte, que ens falta, un recolzament teòric o demostrar que, efectivament, els canvis que estem proposant van a beneficiar a la societat en el seu conjunt, però el que és evident és que o fem un canvi en la manera de fer economia o ens quedem sense planeta. És un moviment a nivell global. Porque el crecimiento no puede ser infinito. En un planeta finito, en una región finita, en un país finito. La manera en què tenim nosaltres d'organitzar-nos com a societats i allò que produïm i com ho distribuïm és suficient per a que tot el món no patisca calamitats? Empreses, municipis i escoles estan implicant-se en el projecte de l'economia del bé comú. De les 35 empreses que han implantat el model a Espanya, 12 són valencianes, com ara Microvinyes i Cartonatges La Plana.
Microvinyes va sorgir perquè nosaltres no vam pensar fer una empresa. Treballem amb la majoria dels llauradors del País Valencià. Són llauradors que no treballen sols la terra. Som persones que vivim en la zona interior, també en la costa, i que hem heretat un bancal. I tràgicament és una qüestió romàntica, és un joc de paraules. I mantens això que t'ha donat un pare o ta mare, d'almeles, olives, vi, diguem que ho cuides perquè t'ha tocat. Nosaltres, sense saber que hi havia possibilitats de posar adjectius a una manera de fer, cansats de que les denominacions d'origen i els organismes oficials, que sempre estan més del costat de lo gran i no de lo menut, o de les grans accions empresarials, o del paradigma produir per vendre, havent produït conforme el dona la gana, nosaltres estem més en la recerca del paradigma produir per aportar valor. Nosaltres som una família que vam heretar l'empresa i la responsabilitat de la seva gestió, baix uns valors que ens havien anat sempre inculcant el nostre pare, d'honestitat, d'ètica, de responsabilitat social. I ho vam conèixer en concret a través del llibre de Christian Felber. Vam descobrir que era un model d'economia que estava molt alineada en els valors que nosaltres sempre havíem defès. Estem a un poble, Betxí no arriba als 6.000 habitants, una empresa que té un impacte fort a tots els nivells, en l'economia, en l'empleo. De fet, ja en 2001 vam ser els promotors d'una fundació que es diu Noves Sendes, que avui és una fundació cívica, que continuem realitzant aportacions importants i que també, lògicament, està alineada en aquests valors i defendent també el model d'economia del bé comú. Estem més que demostrats que som el país de més capacitació a nivell de gustos, a nivell de sensacions, de qualitat de producció. Però, sin embargo, no aconseguim vèncer. Exportem, i la nostra mesura d'exportació és altíssima en quant a volum, però baixíssima en quant a preu. I clar, això distorsiona el fet que els grans productors arrasen, però el xicot llaurador abandona la terra. Cada vegada hi ha més municipis partidaris de l'economia del bé comú. Muro d'Alcoi i Betxí varen ser ajuntaments pioners, però molts d'altres estan sumant-s'hi, com ara Alboraya, Silla, Ròtova i Villena. Diria que moltíssima gent està fent economia del bé comú sense saber-ho, no? I a mi em va passar algo paregut. En el 99 nosaltres vam engegar una forma de treballar determinada, no? I aquesta forma de treballar era treball de proximitat, treball amb equip, treball amb la gent del nostre poble, implicant en projectes determinats a totes i cadascuna de les associacions del nostre poble, a totes les persones que volgueren estar implicades en el projecte de Muro. Però també vam estar al costat del projecte Microvinyes, no? Un projecte de recuperació de la terra, de recuperació de les vinyes, d'un producte com el vi, no? Tenint en compte que el territori per a nosaltres sempre ha sigut essencial. Hem treballat, hi ha molta gent que està treballant, uns sabent o i altres sense saber-ho, estem treballant perquè hi hagi un canvi de model econòmic on la persona siga el primer i no siga el diner, no? Els valors que transmet l'economia del bé comú són la solidaritat, és la justícia, la igualtat, el procurar uns salaris dignes, una relació entre l'empresa i el treballador que siga respectuosa amb el treballador. És des del nivell local, des d'on més accions de canvi es poden fer, perquè al final és el nivell polític o de gestió en el que s'està més a prop de les necessitats de la ciutadania. Però també l'administració autonòmica ha de contribuir a través d'avantatges fiscals i d'incentius de tot tipus i, lògicament, també les administracions dels estats, les administracions centrals i fins i tot l'administració europea, la Unió Europea, que inclús ja ha generat un dictamen del Comitè Econòmic i Social Europeu en favor de l'aplicació del model de l'economia del bé comú. Em penso que una de les agricultures o dels foments empresarials que més tindríem que fomentar és l'educació.
llaurar en l'escola i fomentar un model econòmic o un ecosistema empresarial rural des de les pròpies escoles. El que volem és formar els formadors, és a dir, donar-los ferramentes a les persones que estan dintre de les aules per a que d'alguna manera puguen traslladar, segons el nivell educatiu, els continguts seran uns o altres, però el que volem és que tinguin ferramentes per a poder introduir dintre de les seues aules els valors de l'economia del bé comú. Una vegada posem en marxa un projecte d'economia de bé comú en un centre educatiu, ens serveix com a fil argumental, com un paraigua que engloba totes les activitats que fem al llarg de l'any. Per exemple, per treballar la igualtat entre homes i dones, per treballar, per exemple, la solidaritat amb les persones refugiades, per promoure la protecció del medi ambient. I diguem que ens serveix aquest model de l'economia del bé comú com un paraigua que engloba un poc la filosofia de cada centre i tots els projectes que treballem per inculcar valors a l'alumnat. Des de la Càtedra de l'Economia del Bé Comú de la Universitat de València, el que volem és contribuir a que cada vegada més empreses apliquen les ferramentes de l'economia del bé comú i, sobretot, el que volem és donar-li aquest valor institucional, aquest valor acadèmic, aquest valor científic al model de l'economia del bé comú. Estem duent a terme un projecte en el qual hem recollit dades de 206 empreses de tota Europa, de les 400 que han fet el balanç del bé comú, i ara mateix estem fent el tractament de dades d'eixa enquesta, i el que anem a fer és, per una banda, testem en instruments estadístics, validem que les variables que utilitza l'economia del bé comú estan mesurant exactament el que diuen estar mesurant. Des de les universitats, precisament, el que volem és contribuir d'una manera activa al caràcter acadèmic i científic del model de l'economia del bé comú. El projecte de l'economia del bé comú necessita l'activació de la societat civil. En 2015 va néixer l'Associació Valenciana per al Foment de l'Economia del Bé Comú, que està integrada en xarxes estatals i europees. L'associació, el que fem és que ens organitzem per grups de treball, que nosaltres diem nodos. Llavors tenim un grup de treball que està dedicat més al món empresarial, al món organitzacional, un altre grup de treball que està més endreçat al tema de municipis i un altre grup de treball que diguem que és coneixement. Aquestes tres àrees són les àrees, diguem, de treball, d'acció, però després n'hi ha altres nodos, altres grups de treball que el que fan és donar-nos recolzament, comunicació, organització i coses per l'estil. Els actors de l'economia del bé comú no volen privilegis, però sí una legislació que premia l'ètica empresarial i que estimule les administracions a recolzar aquesta manera de fer. Les empreses considerades com a empreses de l'economia del bé comú haurien de tindre dos tipus d'avantatges fomentats des de l'administració pública. D'una banda, haurien de tindre major facilitat per a accedir a la contractació pública, de manera que les administracions, a l'hora de crear els pliegos en les contractacions públiques, tinguin en compte no tant el preu que apliquen les empreses, sinó sobretot unes determinades clàusules socials que facin referència a l'aplicació de valors socials i ambientals en les empreses que vulguin optar a aquests contractes. Quan nosaltres vam començar en aquest moviment, en aquestes persones que ens abastien d'aquest ideari, vam conèixer a Christian Felberg i el seu programa i vam veure que coincidíem en ell. Aleshores era molt interessant que això se vingués així que ho reproduïra. La meva vessant crítica és que el creixement més important no ha sigut en empreses que es vinculen a això, sí que n'hi ha moltes que segueixen aquest criteri, sinó que ha sigut més en el creixement d'elements administratius, d'aparato, no en aquest cas pel govern que està d'alguna manera intentant-ho, sinó per part d'oportunistes, fins i tot d'universitats, que han vist un filó generant auditors, consultors, i clar, crec que de cop a repent això el que fa és que el xicotet empresari l'assusta. Actualment sí que és de veres que el govern de la Generalitat està fent cada volta més preocupat i aportant més cap a aquest model. Però en quant a recolzament, ajudes i tal, que es materialitza, avui en dia no hi ha res. Es interesante constatar que para las ayudas europeas ahora se pide que las empresas, además de tener un balance financiero que es necesario, tienen que hacer un balance social
y hacer un balance medioambiental. L'economia del bé comú no és una fe, és una possibilitat molt real i no només molt real, sinó necessària. Els reptes de futur pense que passen per difondre més aquest model. Que n'hi ha una promoció, una ajuda per part de l'administració de voler aquest tipus d'economia. Que los empresarios entiendan, y la sociedad va en ese sentido, que dentro de poco, yo creo, las empresas que van a vender sus productos serán aquellas que tengan más conciencia social y que los consumidores sepan que lo tienen. Per tant, el que sí que tenim que fer és emmarcar-lo, fer més publicitat i visibilitzar-lo més, i la gent es donarà que al final el que volem és un món millor per a les futures generacions. És algo que ha començat i que no va parar fins que aconseguim un canvi en la manera de fer economia.